L'Ajuntament de Tortosa ha presentat el nou sistema de recollida porta a porta que s'implementarà a Can Redó a partir del 13 de novembre amb una inversió inicial de 26.742 euros en cubells i contenidors. Així doncs, l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, feia aquesta presentació, una iniciativa que busca incrementar el percentatge de recollida selectiva al municipi, ja que actualment està estancada sota el 35%, molt lluny de l'objectiu del 55%, marcat per les directives europees per al 2025. Recordar que aquí a Can Redó fem esta primera prova pilot durant este any vinent, una prova pilot que començarà este dimecres 13 de novembre i que s'allargarà, per tant, durant l'any vinent, i que també esperem que després de l'experiència que hi ha aquí a la MD de Can Redó se pugui ampliar a diferents barris de Tortosa i també altres pobles o MDs del nostre municipi. Recordar-vos que a Tortosa, precisament a tot el municipi, el volum de recollida selectiva de les principals faccions està estancat des de fa anys per sota del 35%. Este és un percentatge baix, si ho comparem amb la resta de Catalunya, hauríem d'arribar al 55%, i això el que demostra és que és necessari que féssim accions com la que avui presentem, precisament per a reciclar més, en el nostre compromís per a millorar, no, el medi ambient, però també sobretot per a reduir el cost que tenim com a ciutat de ser una ciutat que no estem complint amb els objectius que ens marca la normativa. Per tant, el que presentem avui va en esta línia de reciclar més, però a la vegada que això sobretot ens repercuteix que en una disminució del cost dels residus i que, per tant, també la ciutadania se'n pugui beneficiar. Així doncs, també ha volgut remarcar que la ciutadania podrà acollir-se a una bonificació del 10% en la taxa d'escombraries per als habitatges que s'acullin a aquest sistema. Hem aprovat una modificació a l'ordenança de la taxa municipal de la recollida d'escombraries, on se reduirà un 10% esta taxa, este cost de les escombraries, a tots aquells habitatges que s'acullen al sistema de recollida de porta a porta. Per la seva banda, Damià Grau, alcalde de la MD de Can Redó, ha mostrat la seva satisfacció i són els encarregats en la distribució dels cubells, el subministrament de bosses compostables i l'organització de sessions informatives per al veïnat. Així doncs, espera que aquesta implementació sigui un èxit després d'haver sigut un èxit total a més de 300 municipis catalans. El dia 13 oficialment començarà la recollida porta a porta. Prèviament, el dia 12, retiraran les illes de contenedors. També han fet una labor d'informació i de pedagogia molt important. L'objectiu quin és? Primer, traure males olors de dins del nucli urbà, millorar els percentatges de reciclatge, és molt important. Per una altra part, és un repte com a poble, no? Volem un poble més endreçat, volem un poble net, volem un poble, diem-li, que és aquella imatge que nosaltres tenim al cap de com volem tindre els nostres carrers. Tenim clar que els dos primers mesos ens costarà un procés d'adaptació en aquest sistema, però que un cop el tinguem ja assimilat, la ciutadania el tingui assimilat, els mateixos operaris de l'empresa ho tinguem assimilat i les institucions ho tinguem assimilat, i jo penso que serà un pas endavant molt important. Així doncs, el responsable d'Acciona ha destacat que aquest sistema és especialment recomanat per a les zones de baixa densitat de població i, si la prova pilot té èxit, es podria extendre a altres zones del municipi tortosí. El sistema de recollida amb contenidors oberts ha quedat totalment obsolet per arribar als percentatges de recollida selectiva que demana la Unió Europea. I doncs tots els municipis, tots sense diferència, han de fer aquest canvi de model. Han de fer el canvi de model de contenidors oberts a altres sistemes de recollida. Per tant, aquesta prova pilot és un pas endavant, per complir el que ens exigeixen des d'Europa, i és l'ideal per aquestes zones del municipi. En el qual esperem que aquesta prova pilot sigui el primer pas per poder extendre a altres zones de Tortosa, on agafem ja un volum de població més significatiu, i que això ajudi a que el percentatge general
de tot Tortosa arribi a complir els percentatges que ens marca la Unió Europea.